no és un aniversari, però sí que és un punt final a una aventura bastant increïble que va començar ara fa 4 anys, el 2014, es posava sobre la taula una idea, una gent posava sobre la taula una idea que era fer la travessia de Catalunya nadant, fent, diguéssim, un parell d'etapes al mes, anar fent això durant, com dèiem, 4 anys fins a arribar aquest cap de setmana a Ferran i a Badalona, que es tanca l'etapa. Sí, una última etapa que va sortir de Sant Adrià i va acabar a Badalona, uns 4.000 metres, i que van fer uns 30 nadadors, i un dia on l'aigua estava a 15 graus, o sigui que feia força fred, eh? En parlem amb en Xavi Pérez, que és president de l'associació. Xavi, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. És veritat o no? L'aigua estava una mica freda o no? Per aquest final d'etapa. Estava entre 11 i 13 graus, estava fresqueta, però bueno, és normal, era d'ahir. Xavi, per començar, primer em pregunta, escolta, després de 4 anys acabeu aquest projecte, no? Aquest projecte de recórrer tot el litoral per, en aigües obertes, tot el litoral català. Amb quina sensació s'està ara? Bueno, la sensació que tenim és que ara vagis per on vagis, a la platja que vagis, dius, bueno, pues això ja ho he nedat jo. Però ja està, vull dir que la sensació que tens és d'haver recorregut nedant el teu país i de conèixer el teu país des de la banda, des de la vessant del mar, estant en contacte directament amb l'aigua. Que això, doncs, bueno, els nedadors d'aigües obertes és el que realment ens agrada, estar allà. I això com sorgeix, Xavi? Perquè us junteu un grup d'amics i se us ocorre un dia allò fent una costellada que dèiem abans, dir, ostres, per què no creuem Catalunya així nedant? Fa 4 anys no hi havia tanta afició a les aigües obertes, hi havia, realment érem relativament pocs. Però bueno, ens agradava això i vam començar a baixar aquí a Badalona, allò que baixes pel WhatsApp, i baixes, vale, pues vinga, pues... I ens vam anar engrescant de tal manera que un d'ells va dir, escolta'm, i per què no fem Catalunya i fem la travessia de Catalunya nedant? I vam dir, home, digue tu de què va, tio. Sí. I vam dir, estàs boig, no? La primera va ser, estàs boig, sí, no? Sí, exacte. I després vam dir, bueno, i per què no? Pues som-hi, pues ens hi posem i bueno, vam començar a donar voltes i a buscar la manera de poder-ho fer. Es va dividir, un dels companys va dividir tot Catalunya per etapes, de tal manera que es poguessin fer tot amb etapes de a partir de 3 quilòmetres cap amunt. I bueno, i així ens va començar la història. Vam sortir, la primera etapa es va fer des del Pont del Petroli fins al Masnou i bueno, hi hem anat continuant. No han sigut sortides lineals, és a dir, no ha sigut ara cap al nord i ara cap al sud, sinó que en funció del temps i de tot, doncs anàvem fent una etapa o anàvem fent una altra etapa. Penseu que són dues etapes mensuals, eren cada 15 dies una etapa, aleshores intentava que si una etapa era lluny, l'altra fos més a prop, perquè si no, doncs els diners se'n van, vull dir que som treballadors tots, vull dir que no, aquí no hi trampa ni carton. Però això, Xavi, no ho feu a la Babalà, o sigui, teniu aquesta idea, creeu una associació que imagino que és per anar segurs i perquè tots els participants tinguéssiu una estructura d'equip, d'alguna manera, no? Clar, perquè una cosa és sortir a l'aigua tu amb 4 amics i una altra cosa és quan tu dius, bueno, doncs jo surto a l'aigua, tu tens i convoques algú, tens una responsabilitat. Aleshores, si volíem sortir més gent i el fet de que poses a gent dintre l'aigua, són responsabilitats adquirides i per tant necessites una assegurança, com que necessites una assegurança també necessites tindre seguretat en el mar i per això has de llogar zodiacs, has de llogar socorristes i per llogar es necessita un CIF. I per un CIF, pues una associació sense ànim de lucre. És a dir, nosaltres amb aquesta associació el que fèiem a les etapes, aproximadament, diguem, érem tants, dividíem les despeses entre tots i bueno, a vegades hem tingut, bueno, pues a vegades ha sigut deficitària i altres no. Deficitària ho ha sigut sempre. Vull dir sí, que... però en el moment en què s'ha de posar diners ja... Sempre. Hem tingut la sort de tindre una persona que ens ha ajudat i que és un esportista i un nedador immens, que és el Tacho Benet, i ell ens ha ajudat amb això. I imagina't si seriós, Toni, que evidentment tenen fins i tot una directora de lo que és la travessia Catalunya nedant, que és la Vanessa Limoges, que evidentment
un cop va acabar aquesta última etapa, que hem vist imatges molt emotives, vam voler parlar amb ella de quines sensacions s'havien quedat. També li vam dir, ostres, com és que arribeu aquí a Badalona? I deia, home, evidentment, perquè vam començar a Badalona, perquè molta gent era de Badalona, i que a Badalona els hi devien alguna cosa a Badalona i es mereixia que la travessia acabés aquí. Fer una mica d'homenatge a Badalona, que és on va néixer aquest projecte, i bueno, han començat a la plaça del Litoral, que és el Sant Adrià del Besòs, i acabaran aquí a la platja dels pescadors, aquí al Bétolo, que el Bétolo també és un lloc emblemàtic per nosaltres, perquè molts dels nedadors d'aigües obertes són socis d'aquí, i bueno, volíem acabar aquí perquè vam començar aquí, i pues, ja avui hi ha 30 i pico nedadors, dic 30 i pico perquè amb el fred aquest matí algú ha estat baixa, i bueno, després farem aquí una cloenda i pues, estem molt contents. Nosaltres sempre mesurem molt bé tot el tema de la seguretat, per tant, qualsevol persona amb una mica de noció de natació podia participar, no? I tenim gent, des de triatletes que han participat, coach de la natació d'aigües obertes, que són gent molt experimentada, i persones amateurs. Xavi, ara veiem que ens deia la directora, que deia, bueno, havíem 30 i pocs perquè n'hi havia alguns, però clar, avui alguns no han pogut venir. Hi ha algú que hagi fet totes les etapes? És a dir, la idea, evidentment, era fer totes les etapes com a associació, però com a nedadors, hi ha qui ha fet totes les etapes, tot el litoral? Sí. Sí? Sí. En Xavi. Més d'un? Un. Un? Un. Ah, tu. Jo. Ah, per això no ho deia. O sigui, tu has fet tot el litoral. Tot el litoral. Tinc companys que han fet un 95%, un 90%, un 80%, però gent que venia puntual, també podia ser, per les travesses. Gent que ha vingut puntual, sí, sí, i tant. I gent que a última hora s'hi ha apuntat i dit, ostres, i llàstima que això s'acaba perquè m'hauria agradat que continués. I tot té un començament i un final. I bueno, sí, sí, això ha estat així. És el president, havia donat exemple a Toni. Ell havia de nedar-les, llavors, mira, ja que es va embarcar ser el president de l'associació... Si va sortir la idea, el que no podia és deixar la cosa mitges, vull dir, això s'ha d'acabar. Com a associació es fa tot i de mitjana, Xavi, a la gent que teníeu, ara dèiem, aquesta última eren 30, però per què era Badalona o ja és aquest el número en què nosaltres, us movíeu? Nosaltres ens movíem amb un número no superior a 50. Perquè com que som una associació sense ànim de lucre i recalco aquest tema, no vivim d'això, la nostra organització, nosaltres no estàvem organitzats per muntar travessies ja a gran escala. N'heu hagut d'aprendre, no? I a més, exacte, dic, bueno, al final l'hem après, perquè 75 en 4 anys, però hi ha empreses que sí que es dediquen a muntar travessies i és el seu modus vivendi. Nosaltres no hem volgut mai competir amb ells, de fet sempre hem buscat les dades que no coincidissin amb ells, per no competir amb ells. No hem volgut mai fer ombra a ningú i sempre hem limitat. Hi ha travessies que hem sigut 8 persones, jo recordo una que l'aigua estava a 8 graus i érem 8, i hi ha travessies que hem arribat fins a 60, com al Cap de Creus, perquè hem tingut que tallar, perquè no tenim organització per fer això. La persona que dona l'avituallament al final eren 2 o 3 i la majoria eren doncs les nostres dones, vull dir que amics, dones, i que estaven allà, tothom ha posat una mica el seu granet de sorra perquè això tiri endavant. Una travessia, que si et vol alguna dada, Toni, que déu-n'hi-do que impressiona, 500 quilòmetres, han fet més o menys, calculant aquestes 75 etapes. Els hi vam preguntar, ostres, li he dit Xavi abans, dic, quina va ser la més llarga? Perquè clar, sempre aquell dubte de quina us veu aventurar més. I va ser la punta de la Banya, Sant Carles de la Ràpita, amb 21 quilòmetres, que van fer en 6 hores. Suposo que això depèn de cada nedador, no? Puntualitzem. Tu vas trigar una mica més o què? Jo vaig trigar més, sí. Jo vaig fer-la en 6 hores 40. Home. Però l'Uri, que és un dels companys, bueno, és un mega crac, aquest la va fer amb una hora menys. Imagina't. I perquè anava descansant. Ara coneixerem l'Uri perquè és un dels protagonistes que tenim, perquè has vist les imatges, una satisfacció absoluta quan arribaven, abraçades, carinyo, diversió. Volíem parlar amb els participants, ja saps que normalment no parlem amb la persona que tenim al costat, però aquest cop hem dit, ostres, en Xavi el vam esperar a que arribés ell, perquè vam dir, home, en Xavi és el president, l'hem d'esperar. I el vam esperar, i imagina't si estava fred a l'aigua, perquè el mateix Xavi, quan en parlava amb nosaltres, ja denotava que feia fresqueta al mar. Bueno, és un somni complert, d'una banda, d'altra banda,
vull agrair a tota la gent que m'ajuda, que són moltes, perquè això, encara que sembli que sigui un esport individual, no ho és, són molts, i la sensació que estic pelaico. Avui la clau que ha sigut emotiva, sí, potser. És la cloenda d'un repte molt maco, són tots amics, tots hem fet amics aquí al mar, sí, tant. I és una família, i hem estat 500 quilòmetres nedant junts. Mira, vaig deixar el futbol i vaig dir, pues, començo a nedar, vaig aprendre a nedar i vaig trobar aquesta colla d'amics, són una família, i ens hem animat i hem fet moltes coses junts i ho hem passat molt bé. Jo sempre sóc l'últim, perdona, l'últim, i no sé què ha passat avui, en corrent en compte i he arribat abans. Que ha arribat abans, ja està. Coses rares. Hi ha gent que neda un cop per setmana, dos, tres, cadascú, el temps que disposa. I depèn d'això, hi ha gent que corre molt, hi ha gent que corre menys, però bueno, el repte és fer-ho, no és córrer. Aquest és el ràpid. Bueno, i jo la tortuga. Bueno, però ho fa igualment, tots estem aquí, o sigui que ho hem aconseguit. Sí. Has vist això? S'han convertit, es diuen Water Family, diuen ja, perquè hi ha un bon rotllo. Home, després d'haver fet tota la costa catalana, no m'estranya, que sigui una família. Però, ja. Però, com tot esport, tu saps que aquí hi ha truc, que hi ha alguna trampa sempre, bueno, trampa, hi ha truc, i com en el rugby hi ha el tercer temps, a les aigües obertes també hi ha un tercer temps. Ah, un tercer temps, i clar, vam conèixer a l'Urian Carlos, que dic, hosti, mira, són catxundos aquests, s'ho passen bé, i els vam preguntar, escolta, però, i ara què, no? I ara què fareu un cop heu nedat aquests 4.000 metres? I també els vam preguntar, a veure, què es feia quan s'acaba la travessia? A mi, les travessies així formals, no vull fer més, ja tinc prou. El que sí m'agrada és quedar amb els amics i nedar on vulguem, a la Costa Brava, aquí al Maresme, i això sí que ho farem. I sempre fem alguna cosa d'avituallament, fem una truita, o fem uns calçots, o fem... Avui toca un mariner. El mariner és com va començar aquesta penya. Nedaven i al final de la nedar es menjava una llesca de pa amb tomàquet, amb tonyina i anxoves i pebró del piquillo. I un porró de gaseosa i de cervesa. I de cervesa. I ho fèiem aquí al costat del Bétolo. I avui acabem amb el mateix. Amb el mariner. Amb el mariner i amb unes rosquilles que hem fet pels nanos petits. Xavi, això realment és una família. És increïble. Realment, la després és que de 4 anys, ara ja no es pot frenar això, no? Ara bueno, ja pot sortir alguna cosa més i tot, encara. Sortiran coses, evidentment surten coses, perquè dintre, pel camí, amb aquests 4 anys, doncs t'has trobat amb tota aquesta gent, que són gent molt maca, gent entranyable, i bueno, ja ho has vist, l'Uri, el Carlos. El Carlos té 68 anys, vull dir, encara està allà nedant. 4 quilòmetres? Doncs 4 quilòmetres. El seu ritme, si no es tracta al final de competir amb ningú, es tracta de saber fins on arribes tu. Uh-huh. Ja està, més més. Doncs Xavi, moltes gràcies per seguir, moltes felicitats, perquè aquests reptes a vegades no donen una mica de sentit a l'hora de fer les coses, de dir, mira, vull fer una cosa, doncs per molt animal que sembli, tiro endavant i la faig. O sigui que moltes felicitats. Hi ha molts esportistes que són anònims i són molt bons. Sens dubte, i tant que sí. Per això tenim en Ferran aquí, buscant amb lupa per Badalona. Ferran, moltes gràcies. Anem a fer un mariner, ara anem a ara fer la torre. Fer mariner, és la part que m'ha agradat més. No, però el mariner venia, Ferran, després de nedar. Però ja ho faig, no fer... No, a la Xavi, manera. No es pot fer el mariner si no ha nedat abans. Li donarem una miqueta de peixet. Va. I un dia vinc a nedar, també, va.